Hola, sóc en Joan Pere Miquel, vicepresident comarcal d'Aliança Catalana i també sóc cap de la Comissió de Seguretat de la Secretaria d'Estudis i Programes d'Aliança Catalana. Us volia parlar de la notícia que ha passat molt important aquí a l'Alt Empordà. L'imant tant de la Jonquera com també l'imant d'aquí de Figueres han estat expulsats del país. Això és una cosa molt important per l'Alt Empordà, ja que s'ha pogut tallar en un principi la radicalització dels seus seguidors musulmans, ja que recordem que és de caire salafista. El salafisme va en contra d'Europa, en contra de la modernització, perquè tenen por que aquests atacs a la seva cultura sigui perpetrat des de la modernització d'Europa. Però tot això no és tot bona notícia, perquè recordem que hi ha els radicalitzats que solen ser els llops solitaris. Aquests llops solitaris és un perill latent tant per l'Alt Empordà com per Catalunya. Aquests poden actuar només quan se'ls digui que actuïn contra qualsevol àmbit, ja sigui material o personal, de qualsevol àmbit d'Occident. Per això és molt perillós, ja que solen actuar sols, són molt imprevisibles, no tenen por a la mort i quan se'ls diu que ataquin, ataquen fins al final. També poden actuar en grup. A vegades s'ajunten 4, 5, 6 grups solitaris i fan les cèdules jihadistes amb els atacs. Recordem que el salafisme és la base d'Al-Qaeda. El salafisme també porta tot el contrari a el que és Occident. Això és el problema que tenim aquí a Catalunya.